I en bàsquet, el base mallorquí Pedro Llompart se'n va a Itàlia, on jugarà els dos pròxims mesos amb l'equip Reggio Emilia, de la màxima categoria italiana. El Transalpí serà el tercer equip on juga Llompart en aquesta temporada. Aquesta setmana s'ha desvinculat de l'Iberostar Tenerife, on cobria la baixa per lesió d'un jugador. Abans va començar la temporada amb el València Bàsquet, també amb un contracte temporal.